Espurnes i coralls mentre ets s'empaia. Ma mare, jo voldria un ànima. Ma mare, jo voldria un ànima que t'atreçàs, que t'atreçàs, que t'atreçàs sa pell. Dia 28 de juliol farem un concert molt especial a l'Escola d'Artà amb motiu del 9 de Santanyí, i gràcies al Museu Marítim ens han deixat aquest lloc espectacular per fer-lo explotar.